Lo que estamos haciendo es intentar contar nuestra historia de abuso infantil con la imagen. És un breu documental en què es retrata l'experiència de les 6 participants d'edats i orígens diversos en la 4ª edició del projecte Material Sensible. La Casa Elizalde exposa els seus treballs fotogràfics, relats que revisiten el trencament prematur de la infància per haver patit abusos. Una de les seqüències és la de Manuela Valcárcel. La foto per mi principal és foto, diguéssim, del llibre de casa, diguéssim, no? Aquest és el meu abusador, aquesta mà, i ja se'm veu la cara que tinc, quan feia la comunió. La solitud, la lluita, estic despullada, amb els guants de boxa, i que potser és el moment que estic ara, perquè ara el que estem fent és lluitar, no? La Fundació Photographic Social Vision impulsa projectes de fotografia participativa amb diferents col·lectius i fa 3 anys va proposar la idea a la Fundació Vicky Bernadet. Les persones participants han fet prèviament teràpia individual o grupal i després han après durant uns mesos a emprar la fotografia com a eina d'expressió. La imatge permet apropar-te d'una altra manera, d'una manera delicada, d'una manera poètica, d'una manera subtil. No cal parlar dels fets per poder parlar del que sents. Per mi ha sigut com un sortir de l'armari, tot això, i ara ho vull explicar a tot arreu. Penso que ja han callat prou, que callin ells. La mostra es pot veure fins al 18 de maig i un any més es faran visites guiades amb escolars. En l'edició passada, en un 80% dels grups, algun alumne va revelar haver patit abusos.